presenta el combat més televisiu. Els famosos contra les seves pífies. Pressing APM. Avui l'Esteve Soler ens farà senyals. Sóc un fan vostre, no em molesta sortir a la PM. Santa Coloma de Gramenet. Perdó, això és Nus de la Trinitat, o el coco de la professió, però bé. Perdó, això és la Ronda de Dalt. Cada vegada que t'equivoques o que passa alguna cosa en el plató, ja saps, a la PM segur que surt. Hola, bona nit. Chapó per la feina que feu. Milers d'espelmes il·luminaran el mar a Barcelona, mentre el barri de Ribera... Pallano, paca, hombre. Sembla que han tingut algun problema amb la càmera. Pallano, paca. Quan ha dit una cosa maca, em pensava que veuríem els 3 gols del Madrid, eh? Però del Madrid, aquí em passa molt malament, perquè moltes vegades haig de sortir al plató corrent. 3 gols, 2 de Cristiano Ronaldo. Quan el Barça guanya o el Madrid perd, doncs els meus companys quasi bé em volen atonyinar. Here we go. La toco perquè estic davant de la càmera, per si no... Què s'ha de fer amb la teva? Tanco els ulls i penso que porto la de l'Higuaín a la Madrid i que guanyi el millor. Escolta, a partir d'ara igual no podré sortir de casa, jo. El que passa és que això és esquizofrènic, eh? Jo soc més seriós, tu. Sí, mira, jo tinc un rictus seriós i sí que m'agradaria d'alguna vegada que se m'escapés algun somriure. Doncs res. Quan hi ha el company d'esports, xerres i tal, no estàs tan allò... Doncs adeu-siau. La cosa està com més distesa, no? S'ha proclamat campió de Lliga, obligat, doncs, a parlar amb el nostre company Oriol Vidal. Però és que, a més, l'Oriol Vidal tu era a Iceman, eh? Perquè el tio no va ni votar-se, eh? Bona nit, Esteve. El Barça campió i l'afició ho celebra. Doncs sí, ho celebra. Una de les càmeres es va començar a moure i va picar amb un monitor. I vaig sentir que el realitzador deia ai, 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 i vaig sentir el cop de la càmera. Em va fer posar-me a riure, no? Que sigui el que Déu vulgui, ja no em puc aguantar, no? Ja anem a començar? Doncs, com vulgueu. A Barcelona. Però això no era talleu, sinó era enganxa un off amb l'altre. Però al final no em feien cas i vaig acabar... Tolla, tolla! Fent cara gairebé de psicòpata. Intentaré tornar a fer aquest gest algun dia per l'audiència de l'APM. Tot això ha de quedar entre nosaltres, perquè si se n'entén el jefe... Tornem després. Fins aleshores. Aquest gest, escolta, m'acompanyarà ja la resta de la vida, eh?